Benvingudes, famílies! Us hem preparat un seguit de vídeos per fer-vos més entenedores totes les mesures que hem pres com a escola per afrontar la Covid-19 amb el màxim de garanties i seguretat per tots. Començarem fent un repàs general i llavors anirem concretant. Per exemple, dilluns vinent, quan arribeu a l'escola, veureu que hem senyalitzat el terra, hem posat les direccions per on podrem caminar i la distància que haurem de prendre entre els uns i els altres. També hem situat molts cartells informatius a tots els accessos de l'escola, en els punts especialment importants, com zones comunes, lavabos, passadissos, entrades a les classes i infermeria. I què més trobareu? Doncs també trobareu tots els accessos a l'escola, les diferents portes per on accedirem a aquest curs, hi hauran punts per poder-vos posar gel hidroalcohòlic. I aquests gels també estaran repartits a les zones comunes de l'escola i a totes les portes d'entrada de totes les classes. Quan els alumnes entrin a l'escola, trobaran també un sistema automàtic que els prendrà la temperatura i els confirmarà que podran accedir-hi. Just llavors, quan ja s'hagin pres la temperatura, s'aplicaran el gel hidroalcohòlic i, segons l'hora que sigui, aniran a permanències o a la seva classe. Molt bé, què més passarà aquest curs? Doncs, seguint les recomanacions del Departament d'Educació i de Salut, aquest any hem organitzat els alumnes en grups estables de convivència i això té l'objectiu de poder facilitar la traçabilitat de possibles casos que es donin de Covid-19 en una classe. Aquests grups estables d'alumnes, amb el seu tutor o tutora, poden tenir una relació propera i no es requereix la distància física interpersonal d'un metre i mig, ni l'ús de la mascareta, exceptuant els alumnes de secundària. Cada grup tindrà el seu espai fixe de referència i a primària, a més, es desdoblaran la meitat de les hores lectives per poder reduir les ràtios. Molt bé, quan haurem de portar la mascareta? Doncs els alumnes d'educació infantil no l'hauran de portar, però a l'estona de permanències es recomana que sí que la portin. Pel que fa a la resta d'alumnes, de primària i de secundària, l'hauran de portar tot el dia, menys l'hora de dinar. Bé, i què passarà a la infermeria aquest curs? Doncs també hi haurà canvis. Per venir a la infermeria haureu de venir d'amunt en amunt. I si en aquell moment estic atenent algun company vostre, us haureu d'esperar fora en uns punts que estaran senyalitzats a terra, espaiats. D'acord? Haureu de tenir paciència potser en alguns moments. Llavors, si l'alumne que ve a la infermeria té símptomes que veiem que puguin ser sospitosos de Covid-19, el situarem a la sala d'aquí al fons, de la infermeria, que ja posa zona d'aïllament, i allà ja faré una primera valoració i trucaré a la família si fa falta.